Si l'A2 és això. Venen de cara. No, té, aguanta. Tu fas ús de mans i tot, no? Molt bon dia. Bueno, avui estem a una nova ruta calorosa d'aquestes, perquè ara ja és criminal la calor que fot qualsevol dia que vinguem. Estem a l'Anoia, estem sortint d'Igualada. Hem fet 2 nous municipis, Òdena i Jorba, i avui no estic sol, Estic amb un dels més especials de tot el canal. Arnau Gràcia, que ja vas estar tu a lo dels barris. Sí, darrere de les càmeres. Darrere de càmeres, perquè no volia sortir. Avui l'he obligat una miqueta, i que sigui algun frame, ha d'aparèixer algun frame. Ja està, ja no en treus més. D'aquí fins al final del vídeo no apareixerà més. Però bueno, això, estem sortint d'Igualada capital, anem a fer aquests municipis que Òdena està aquí al costat, però bueno, la ruta és d'uns 24 quilòmetres, poc desnivell, perquè no volem tampoc que ens doni ningú mareo aquí a ningú. I res, doncs ja comencem activitat. Avui serà un vídeo pim-pam. Temperatura actual, Temperatura actual de quan? 32 graus. 32 graus. Està bé això, tu. És que ja no, el que no entenc, aquest any, les rutes que siguin a l'agost, Jo crec que durarà alguna cosa. jo no sé què gravaré ja a l'agost. Però bueno, us deixo un videitos del camí. Bueno, i avui al moment polígons tampoc s'ha fet esperar molt perquè és el primer que hem fet. Hem sortit de l'estació de ferros d'Igualada i només sortir doncs, estem ja anant cap a les afores, vale? Cap a la part de nord, diguem, i ja estem, bueno, tot camions, aquí coses de cotxes, el que ens agrada, els paisatges que ens agraden. Estava aquí esmorzant unes Oreos i ens hem donat cosa... Estan aquí davant, fotent-se un karaoke tot de senyores, escoltant, bueno, cantant, a Waka Waka. Hi ha molta gent que encara viu el 2012, tio. És una bona cançó. Sí, al meu poble passava això, a l'Oriente, jo crec que era a l'estiu del 2014, 16 o així, i seguien escoltant les cançons que escoltàvem nosaltres el 2010, tio. És una locura, que no pillarà el micro. Ja, no crec que... Estan fotent un berries, tu. Però a més estan ballant i tot, Sí, és que és rotllo karaoke. Allà tots amb els politos verds. Bueno, lo d'afinar, clarament, no és lo seu. Hòstia, estem anant per aquí, pel mig d'aquest poligonazo, que és el mateix que us he explicat abans. Mireu aquí què collons hi ha en aquesta rotonda. Això és clarament la bandera de Gran Bretanya. Bueno, això està mica rebentat, Hi ha la França o la Holanda. Això, què cony és això? Què és això? És de guiris? Ja que faltava. O sigui, ara ens estan venint ja fins i tot els polígons, tio. Els tenim a tots jocs i ara també els polígons. Mireu, una altra rotonda. En aquest cas, en principi és només francesa. Bueno, això no sé què collons vol dir quadrat. Entenc que és la francesa però gran, no? Però més Sí, crec que sí. Bueno, hem d'investigar aquest polígon, Potser es diu polígon Jean-Micron són... pels francesos. Bueno, estem a punt de sortir al polígon. Ara ja ens marquen aquí Òdena, perquè és tot aquest carrer recte, i arribem al primer municipi del dia. Que pobre Arnau, sempre el porto per carretera. Mira que plan, em faig ara amb l'Osman d'aquest, que sempre et porta per camins. Això vol dir que és literalment impossible anar d'Igualada a Òdena per un camí rural. I al final sempre el faig anar per alguna puta carretera. Gravo com t'atropella un camió. Bueno, després d'aquest moment d'autopista, que després l'hem de tornar a fer, benvinguts a Òdena. Mireu, l'estadi municipal, bueno, la Sort es diu, però és el d'Òdena. No sé si no puc fotre la càmera, no? Bueno, potser per dalt. Bueno, per dalt, jo no veuré res, si me la roben. Algú te la fot per l'altre. Bueno, tenim aquí Fira del Caçador, però a Sant Fruitós. Aquí ja vam estar, Sant Fruitós, però això és el Bages, no la Noia. De fet, mira que guai, no sé si es veurà amb la cara, una foto tota pixelada, feta amb el Canva. Molt maco. molt bon gust tenen aquí. Mira, veus? Tenen carrer Gaudí, la bandera del municipi d'Òdena. Bueno, suposo que ja coneixereu aquella bandera. No només tenim les pintures de les banderes, tenim això, pels nostres seguidors més del mundo latineo. Anuel AA, si és possible, té a la gira mundial que passa per Òdena, i aquí davant tenim, per Santiago, Real hasta la muerte. Té pinta molt català, tot això. No a beure aigua, però diria que de moment no podrem beure aigua. Tenia pinta de segona aigua. A veure, en principi jo crec que al centre del poble sí que podrem... No podrem puntuar l'aigua d'aquí? Espero que algú vagi, tio. Aquí, És que ara mateix, jo crec que aquest capítol de moment s'està semblant més a Crims que a Foraster. Sí, la veritat que sí. Bueno, ara estem aquí al mig de la nada. No sé per què collons m'ha fotut per aquí el puto Osman aquest, Però bueno, hem trobat gent de la bandera que hem vist abans. No? Era una altra bandera, no? Era una altra bandera. Bueno, se suposa... Aquí tenim el poble. Aquí hauria d'haver vingut el moment de videitos macos, però crec que haurem de ficar un apartat més interessant. Sí, mireu, aquí com em salti ara una mà d'una banda o alguna cosa. Ara sí, hem sortit del barri dels nostres amics. Aquí ja tenim font d'aigua, això ben inclòs també.
Els putos guarros que deixen això. O no? Anem a provar. O sigui, fa... Sí, tant. Què creus? Com serà això? Jo crec que té pinta d'estar bona. Ho la valores? Primer tu. Tasta-la. Tampoc et recomano que la carreguis molt. Asco, com puc veure això? Joder, crec que s'ha de dir-ho. Primera aigua suspesa del canal. Que grandes. Com un gust de globo aquí. Hòstia, que asco d'aigua. Et diria pitjor que la de Barcelona, potser? No, amb diferència. A Barcelona me la puc veure, aquesta està dolenta. Li posaria un 4,46. Tu? Jo un 3,27. Després et queixes dels meus decimals, eh? Bueno, clar, he vingut a jugar aquests decimals. Vam intentar donar-li una segona oportunitat a l'aigua. Si va, a veure. Està bullint ara mateix. Agrairia una miqueta de... O s'enfreda molt lentament. Ah, sí, ara va fer. Home, congelada no està. Millora una mica, eh? Sí? Sí. Jo crec que aquí pots omplir-la, si vols. No t'esperis mitji catalán, però no, crec que no la pots... A veure, prova-la primer. Millor. Potser era l'aigua del barri, eh? És veritat que la primera font, sort que no anava, eh? Bueno, aquesta aigua millor, jo li posaria un 5,92. A mi m'ha donat un 6, eh? Un 6. Un 6,08. O sigui, exactament la mateixa nota que jo, no sé per què ho has dit 5,92 a 6,08. No és la mateixa, no és la mateixa, perquè jo aquí valoro com les partícules en suspensió acaben caient i tot. Ai, Està ai. bona, està bona. Bueno, fotem el camp d'aquest gran poble i tenim un problema de primer món, però bueno, estic mirant i la ruta, pensava que era un camí al costat de carretera i no és que sigui un camí pel costat de carretera, sinó que és una carretera més petita que va pel costat de carretera. No sé, Arnau, com... Jo crec que s'enfada una mica amb mi. No. Estic assimilant-ho encara. És una d'aquestes rutes... Avui, clar, veniu de la setmana passada que vam anar per la Costa Daurada, o Altafulla, molt maco Altafulla, no? Torredembarra més, fins i tot, no? Bueno, no tant, però sí. I avui, bueno, toca una miqueta més de... Escolta, aquest projecte no pot ser tan fàcil sempre, saps? No pot ser sempre anar a poblet, que guai, i això. Avui toca una miqueta de, pues això, la carretera. No passa res, asfalt, com ens agrada, no? Replay de cotxe. Bueno, ara hem de tornar a fer aquest trosset de carretera que hem fet abans, entrem a trobar aquell polígon i anem cap a Jorba. En principi crec que per carretera, però bueno. Bueno, tornem a estar aquí a un dels... Bueno, és el mateix polígon, l'únic que un altre camí més cap a la dreta. Ara, en principi, quan sortim, sí que és el tros més de carretera. He mirat i, bueno, jo crec que algo podrem... Algo de carretera es pot evitar. Intenta salvar. No sé exactament quin és el nivell de dificultat. Bueno, escolta, aquest barri polígon hi ha un bon ambient, eh? Mira, hi ha una font i tot. Anem a provar, a veure si va. Valoració? No hi ha comparació. No hi ha comparació? Prova. Ja pots estar buidant. Jo quan t'he vist veure tanta aigua dic que ha d'estar bé. Jo he de dir que de moment li poso un 7,68. Tens ulls de gust, eh? Està molt més fresqueta i està millor. I aquesta no deixa regustillo, eh? Bueno, estem a un dels barris així més de les afores, de vivenda nova, molt tranquil, sembla, no? Fou-lo a brasa. I fou la brasa, Bona veritat. senyal. I ara hem de pillar això de la Nacional 2, però li hem preguntat a ChatGPT que què opinava de caminar per la Nacional 2 a peu al tram Igualada-Jorba. Diu que no hi ha problema, que ara s'ha adaptat l'antiga carretera, que és per on anem, a un camí per vianants i bicicletes, no sé què. Això s'ha de comprovar. Ens has dit que a nivell paisatgístic és el més maco de la noia, que tampoc ho dubtàvem. Tampoc ens ha sorprès, aquesta part. No s'ha sorprès. Però bueno, ara esperem que no sigui tampoc... Bueno, a veure si res, això del camí, perquè jo almenys a Google Maps no ho he vist, però bueno. Oh, bueno, la anella verda i tot. Mira quina segregació, mira. Mira quin camí. Quines preocupacions teníem, eh? Maria continua, jo crec. L'únic és que són uns quants quilòmetres, de Clar, segregació. neta que han de ser uns quants. Jo com que hagin segregat bé. Hem de segregar molta cosa per arribar fins a Jorba, però bueno. La N2. Sí, això suposa l'antiga nacional. O sigui, abans de fer-se la 2. Clar, És el que quan diuen entenc. antiga, jo me l'imaginava, no sé, més descuidada. Un camí de sorra, passant Sí, cavalls. sí. I tenim un mirador aquí a un barranc, no? Aquí al mirador aquest. Mira, veus? Un mirador. Mira quines vistes. Molts guiris japonesos venen aquí entre setmana també. Ara ja ens ha deixat. Estem aquí a les costats de la seva vivenda i S'ha posat tímid. agradable, però clar, marcava terreny de que no féssim res raro. Però què cony és aquest cotxe? No hi haurà un cadàver, no és res.
No el toquis. No, jo no toco res, però... Mira'm això, tio. Què collons és aquest cotxe, tio? Posa aquí el macro sencer, tio. Està rebentada. Un delivery d'aquests. Un globo que se n'han anat acumulant les coses. Collons. Bé, crec que hem de saltar... Bueno, hem de passar aquí com gats. Aquí no hi ha res... La segregació s'ha acabat aquí, Sí. ChatGPT ens deia que estava tot segregat. O sigui, l'A2 és això, però nosaltres, o sigui, això és l'A2, això no. Ah, vale, és que és diferent. Està separat. Sí, està separat. Venen de cara o de cul? Venen de cara. No, té, aguanta. Breaking Bad, tu. Compte no et punxis, que agafes aquí el tètanus i... No m'he punxat, no m'he punxat. Esquena baixa, Tu fas ús de mans i tot, no? Sí, aquí... Bé, accessible. Sí. Mira qui s'ha agregat. Està segregadíssim. No vols una foto per la teva mare? No. Què viene? Serà un altre carril o és segregació, això? Jo crec que està agregat. Bueno, després d'una bona estona entre carreteres i segregacions, estem aquí pel carril bici d'entrada a Jorba. Us he dit malament abans, en realitat hem entrat a Jorba, vale? Estem a Sant Genís, vale? Que és un... Hi ha 4 cases aquí que formen part de Jorba, vale? És un mini poblet, que diguem. Vaig a provar l'aigua d'aquí. La noia l'ha provat i tampoc ha sigut res espectacular, però és que fot una calor... Li posaria un 7,39. 7,39. No és espectacular, però ultra bevible, no hi ha cap problema. Bueno, doncs hem sortit ja a Sant Genís, que això és aquí darrere, ràpidament, i us he dit que és com una masia que forma part de Jorba, diria, i ara és només aquest caminet, i en breus estem ja a Jorba Poble, que és l'últim municipi que visitarem avui. Després hem de tornar cap a Igualada, clar, que des d'aquí és impossible anar a Barcelona. Ara ja sí, això sí que és de veritat ara al poble. Benvinguts a Jorba, al Tento, Font de Pedra, plaça 11 de setembre. Aquí no tenim banderes de llocs curiosos. I mira, ensenya paisatge, Este és maco. Mira pedra vermella, un parc aquí com... Una mica rotllo Colorado, Utah... Podríem dir que sí, no? Més Colorado que Utah, jo crec, però bueno. Mira, però l'aigua, que mira com sortia la fort, Això és una miqueta descuit. Expressió. Valoracions? Vinga, engega-li. Però canvia l'aigua de l'ampolla o no? La puntuació vaig a posar-la quasi igual, Sí. la veritat. He de dir que la puntuació de l'aigua és que molt semblant a que hem provat allà darrere. Perquè no deixa de ser el mateix municipi, entenc que l'aigua ve del mateix lloc. Però aquesta Passa per allà. queda més maca, aquesta font. Vinga, va, li posaré una mica més, crec que li he posat 7,30 i alguna cosa. Bueno, no me'n recordo, tampoc li importa ningú la nota, però posaré aquesta 7,51, va, passa al 7,5. Això ja estem parlant de notes més altes, Bueno, hem fet un descansito aquí al Parque Colorado i ara anem a visitar el poble, va. Let's go! Bueno, ara que estem en lloc guapo, m'he oblidat abans de dir que Òdena, municipi número 327 de la col·lecció, i ara, aquí a sobre de tot el downtown, podem dir que Jorba, municipi número 328. Compte aquí, vale? Perquè aquesta cantonada sempre porta problemes a la gent que ve. És veritat, sí. Home, vistes bones té, no, aquesta casa? Això té unes vistes espectaculars. Sí? A darrere és de primera qualitat. Es nota. No, ja no és com... Pedrus contic. Això no és com les cases de Barcelona. És veritat. Aquí tens la zona de descans. Vale? Molt bé. Chill out. Aquesta és la Suite Master. Uf, aquesta és bona, Aquesta és bona, vale? Que té càmera i tot, perquè no t'entrin a robar. Té càmera? I després aquí tens aquestes escales, vale? Que no porten enlloc, però és perquè s'està edificant... O per si et vol penjar. I quan val? Això, està per 2,5 milions. Ah, bueno. A tan sols 2 hores i mitja de Barcelona. Però ja sabeu, Jorba Real Estate... Gràcies. Però aquesta és una nada, és l'església. És la visita que està esperant. Bueno, nois, sortim ja de Jorba, tornem a agafar el mateix camí per al que hem entrat, però ara serà una altra carretera, entenem que també serà segregada, no? Sí, més tranquil·la. Per tornar cap a Igualada. Ara ens falten 8 quilòmetres només, i ja està, ja arribem a Igualada capital i cap a Berna. Home, aquesta organització malament no viu, No sé si veieu la casa que hi ha darrere allà, una d'aquestes. No sé si deu ser l'organització de Peles d'Igualada. Hòstia, a mi el que m'he trobat aquí, en aquesta organització que us he dit abans, és el campus
de la UDL, de la Universitat de Lleida d'Igualada. És la UDL, tio. És raro també que tinguis Universitat de Lleida a Igualada, que és Barcelona. Però bueno, també és veritat que Igualada és la connexió entre Lleida i Barcelona, però... Segur que és per això. Nois, estació d'Igualada, hem arribat al final. Al final 37 quilòmetres. 37 i mig, sí, havíem dit. Però bueno, final de trajecte, estem a Igualada, anem a pillar el tren, mitja hora d'espera, hem de dir. Però bueno, gràcies a tots els que heu arribat fins al final del vídeo, com sempre. Gràcies i fins la següent. I ens veiem la setmana que ve. Adéu.